L'editorial Afers acaba de publicar el llibre Història social de la filosofia catalana, la lògica 1900-1980 del professor Xavier Serra. L'obra, que forma part de la col·lecció Recerca i Pensament, fou presentada divendres passat a la Biblioteca Suecana. El llibre ofereix un panorama bastant complet i amarg de les condicions acadèmiques i extraacadèmiques en què s'ha hagut de conrear els territoris de parla catalana, la filosofia, tota la filosofia, centrant-se, això sí, en les aventures personals i col·lectives dels que han tingut la velleitat de dedicar-se a la lògica. De fet, són narrades amb amenitat i lucidesa l'estada de Bertrand Russell a Barcelona, la defenestració d'Eugeni d'Ors, les aberracions docents de Josep d'Aurella i Rull, la breu i fulgurant trajectòria intel·lectual de Joan Creixells, les peripècies eclesiàstiques de David García Baca i Miquel Soll, l'exili de Josep Ferrater Mora i la gestació del seu voluminós Diccionario de Filosofia, la marginació de Manuel Sacristán o els conflictes de la Facultat de Filosofia de València en els anys 70. El llibre de Serra és el resultat d'una història de la filosofia apartada en molts aspectes de la imatge abstracta i idealitzada que sol oferir la historiografia filosòfica a l'ús. El director de l'Institut Joan Fuster, Vicent Bacheto, fou l'encarregat de presentar l'acte. L'esport escolar ha baixat el teló de la temporada i ho ha fet com és costum amb el lliurament de premis. Dijous passat, xiquets i xiquetes dels centres escolars de Sueca reberen els trofeus corresponents a cada modalitat. La regidora d'Esports, Tere Ribes, no faltà a l'acte amb els joves alumnes d'entre 9 i 12 anys. Enguany, els menuts han competit en futbol, en bàsquet, en handbol i en raspall, distribuïts en 4 categories: benjamins, alevins, infantils i cadets. I qui també ha celebrat la cloenda de la temporada ha estat el Club Bàsquet Sueca i ho va fer amb un dinar de Xermanor al que assistiren jugadors, cos tècnic, directius i patrocinadors. Precisament, estos últims reberen l'agraïment de l'entitat per donar suport econòmic al projecte en uns temps tan difícils. L'acte també va servir per premiar els jugadors més destacats de la temporada, una elecció que té lloc amb la votació dels propis companys. Així, Sergio Ferrando fou triat el millor jugador de l'equip júnior Club Bàsquet Sueca Inchest. Pel que fa al sènior B, el Dister, el guardó fou per a Carlos Meseguer. Esta vegada el millor jugador del primer equip, el Copambu, fou el pivot suecà Alberto Bolufer. Ha sigut un any en què, com dia abans, ha sigut el de la consolidació, sobretot perquè fa al primer equip, és el segon any que ha militat en Primera Nacional i a pesar de les dificultats econòmiques l'equip ha pogut tindre un bon resultat, és a dir, hem estat lluitant fins a l'últim moment per estar entre els 3 primers, al final hem quedat empatat en quart lloc amb altres equips. Pel que fa al segon equip, el Dister era l'any que pujava a primera provincial i ha fet una bona temporada, ha quedat entre 5 primers, ha estat molt bé. L'Engest, l'equip júnior, també ha quedat entre 5 primers en la categoria provincial i pel que respecta a l'escola de bàsquet, això hem augmentat els equipets que s'han format competint de les competicions provincials i que esperem que el curs que ve, l'any que ve, augmenten els equips i fomenten un poc més el bàsquet. El Club Bàsquet Sueca també tingué un detall per al coordinador de l'escola, Javi Orteig, i per a l'entrenador Néstor Gadea, que després de 2 temporades deixa l'equip per començar una nova etapa de la seva vida als Estats Units. El que teniu així en Sueca no es pot comprar en diners. El grup humà, la gent que m'han fet sentir com a casa, el passejar pel poble i sentir-te un només de Sueca, això és el que m'emporta més endins i sobretot que jo crec que han col·laborat un poquet a que la plantilla i l'equip del primer equip estigui consolidat i que pugui continuar molts anys més, a veure si tenen un poquet de sort i agarren els suports que necessiten i continuen l'any que ve. En les pròximes setmanes, el Club Bàsquet Sueca anunciarà en quina categoria militarà el seu primer equip. Les dificultats econòmiques són evidents i l'entitat busca patrocini. El dinar de cloenda també va servir per reivindicar a l'Ajuntament la posada en marxa del pavelló d'esports del carrer Sebastià Diego. I acabarem avui amb imatges de l'eixida en bicicleta dels alumnes de l'Institut Joan Fuster, una activitat que tingué lloc el passat divendres i que ens va deparar imatges precioses en un marc natural únic, el Marxal de Sueca. Acabem, més notícies el dimecres. Bona vesprada. Bed.